Bé, bon dia. Continuem ara amb Salvem la cartoixa, by the Christ. Josep Marí, Josep Manuel, estan així. Què és o com naix el projecte de Salvem la cartoixa? Bueno, realment és un procés una miqueta llarg. Al principi, en l'any 2022, la Generalitat va crear els pressupostos participatius. És un projecte pilot que va crear, crec que la Conselleria de Transparència i no recordo què més. I, bueno, pues van presentar una sèrie de projectes d'entitats, persones privades, etc. Nosaltres vam presentar un projecte per a rehabilitar la cartoixa de Vall de Crist i la veritat és que van tindre un suport fantàstic. Vam ser els que crec que quedaven millor de lo que vam ser la nostra comarca, que era Castelló Interior. I, bueno, pues, arran d'això, la Generalitat es va assignar un pressupost d'uns 385.000 euros. Això va quedar així en el 2022. Se van fer una sèrie de plegos de qüestions tècniques, formalistes. Tot anava avant. De fet, hi havia una empresa que estava fent-ho, una empresa arquitectònica que estava ja preparant el projecte. I ara, amb el canvi de govern, bueno, per cert que varen assignar a més uns 400 i pico mil euros més i al final quedava una quantitat d'uns 779.000 quasi 800.000 euros, sí. I, bueno, pues en el canvi de govern ens hem assabentat que aquests diners s'han transformat en 375.500, és a dir, algun desaparegut, pues una partida increïble, que ni tan sols han respectat el primer pressupost, han llevat uns 14.500 euros. I, clar, ens trobem en un moment que no sabem què pot passar, perquè, a més, ni per a la convocatòria de l'any següent, ni l'altre, ni l'altre, n'hi ha cap pressupost. És a dir, que tal com està el panorama... Anem a rebobinar, perquè sí. Primer hem entrat ja directament en el tema per al qual vos havien cridat, però primer, vosaltres què sou? Perquè sou una associació constituïda culturalment, professionalment sou experts. Jo sé que tu, Josep, has fet la tesi doctoral inclús sobre la cartoixa de Vall de Crist. Conteu-nos algo. Què és això de la cartoixa de Vall de Crist? Sí, bueno, la cartoixa de Vall de Crist és un monestir que està ubicat en el terme municipal d'Altura, en la comarca de l'Alt Palància, província de Castelló. És un dels monestirs més importants que ha tingut mai el País Valencià. El que passa és que, clar, té el problema de que no està en València ciutat, ni tan sols està en la província de València, sinó que està en Castelló i ni tan sols és la capital de Castelló, sinó que està en Altura, al costat de Sogorb. I, clar, pues és un monestir molt poc conegut quan ha tingut una importància fonamental en la història del regne de València. I bueno, pues nosaltres el que intentem és, d'alguna manera, rehabilitar aquest patrimoni que ha tingut, rehabilitar-lo i intentar, en la mesura de les possibilitats, que torni a ser un focus d'interès patrimonial. I, bueno, pues, després d'haver-se fet en el 2003 un congrés sobre les cartoixes valencianes, congrés internacional, per cert, vingueren tota Europa, nosaltres vam pensar que era el moment de crear una associació, vam crear l'Associació Cultural Cartuja de Vall de Crist, i a partir d'aquest moment hem estat treballant. Estem parlant 2003, és a dir, que ja fa 23 anys que estem en el tema, i 20 anys, i bueno, pues, no hem parat de fer coses dins de les nostres possibilitats, i bueno, pues, hem aconseguit des de que se faça el sostre de l'Església Major, que se facin jornades de diversa índole, inclús algunes internacionals, durant l'estiu fer un festival molt important que és Vall de Crist en Viticultures. En fi, s'han fet una sèrie d'actuacions, s'ha actuat allí arqueològicament, també arquitectònicament, s'han refet coses, però, clar, refas dues coses i es cau en una, refas tres i es cau en dos. Clar, és tan enorme allò que necessita un pressupost continu. Se va fer fa molt poc un pla director, i a partir d'aquest pla director nosaltres hem pensat, bueno, pues, ja que vàrem presentar aquests pressupostos participatius, anem a fer un projecte que pugui seguir en la línia d'intentar rehabilitar el que pugui ser dins d'aquest
quantitat pressupostària. I a partir d'allí és quan se trobem en aquesta situació lamentable de que no saben què va passar. Josep Manuel, López, o sea, tenim a dos Joseps. Contamos tu el que vulguis, però seduïsmos també, o sea, el que no ha estat a la cartoixa de Vall de Cris, perquè Josep m'ho l'ha explicat diverses vegades, no? Per què és tan important? I què és el que hi ha allí o què és el que n'hi havia allí i què és el que hauria de mantenir? Bien, pues en principio lo que hay allí es unas ruinas monumentales, parcialmente visitables, pero que en el momento de máximo esplendor, pues seguramente fue el monasterio cartujo más importante de toda España. Además, fue una fundación real de la Casa de Aragón, la funda Pedro IV, luego la refuerza en su fundación su hijo primogénito, Juan, y después Martín el Humano, ¿no? Y acaba convirtiéndose, como digo, en algunos momentos de su historia, incluso en la residencia del prior general de toda la orden a nivel mundial, que es el momento en que Bonifacio Ferrer tria la cartoixa de la Val de Cris com la seu permanent del seu priorat. És també, té un paper importantíssim al tema del compromís de Casp, que és, com sabeu, el moment en què es va decidir la continuació de la línia dinàstica a la mort de Martí l'Humà, i d'ahir van néixer Bonifaci i el seu germà, Vicent Ferrer, que va ser un poc l'ideòleg de tota aquesta història. I per tant, és un monument que, com a fundació real, des del punt de vista arquitectònic, pues, segurament, probablement, seria espectacular. Què ens trobem ara? Després de la desamortització, malauradament va tindre la desgràcia de ser adquirida per mans privades que la van destinar, és un poc dur, però es va destinar com a cantera, la van dinamitar. De fet, l'última vegada que es va dinamitar va ser l'any 1957, que va caure l'espadanya, no sé com es diu en València, l'espadanya del campanari, no? I clar, això estava en mans privades. A l'any 55, crec recordar, la Diputació de Castella va començar a, en un intent d'imitar el que va fer la Diputació de València en Portaceli, que la va comprar i la va tornar a l'ordre. En el cas de Castelló, la van comprar, però va quedar només el que era l'antiga església. Després, crec recordar, el 1990, la Generalitat va comprar tot el que era l'àmbit, podríem dir, on vivien els monjos. L'horta, les cel·les... I finalment, el 2009, la Diputació compra la hospederia i els horts que els secundaven. Per tant, es tracta d'un monument molt extens, amb una vista així de dron, pues, crida molt l'atenció, l'espectacularitat, i a més, un edifici molt complex per a la seva administració, perquè hi ha com dos amos, podem dir, que no sempre tenen, inclús quan són del mateix partit, no tenen la mateixa prioritat o sensibilitat. No? Sí, però clar, és el que sí que esteu comentant, i heu fet una petició per change.org, que ara direm exactament per a poder accedir i sumar-se, però sí que, vull dir, el que sí que és increïble, a banda de l'abandonament del patrimoni històric valencià i demés, és una qüestió dels pressupostos participatius. És a dir, s'ha donat una visió, una possibilitat a la ciutat de participar. Sou el projecte de la zona més votat. N'hi ha un compromís d'estudi de viabilitat i demés que sí que era possible, perquè a vegades se voten coses i no és possible i després és tècnic i no, i de sobte vos peguen una retallada
Els promotors, pregunta, els promotors de la votació, perquè sempre n'hi ha una entitat o persones que promoten, vos han comunicat algo oficialment de la retallada? No, bueno, si quieres... claro, el tema de los presupuestos en la filosofía era que podía haber iniciativas particulares o de asociaciones, de alguna manera señalando líneas de actuación a la administración sobre bienes que son de ellos. Entonces, nosotros lo que conseguimos, creo, porque tuvimos también que aclarar esto, no se nos concedían... No, 300, claro, vosotros, sino claro, que la Generalitat se comprometía a invertir 385.000 en la presupuesto de actual. Sí. Nuestra sorpresa muy agradable es que en junio del año pasado, el 22, nos encontramos con que se publica un pliego de condiciones técnicas para acometer un proyecto de ejecución en la obra que ascendía a 480.000 euros. Si a eso se le sumaban los gastos generales, los beneficios, tal, nos situábamos en 777.913 euros. Nosotros podemos entender que esa cantidad no se ejecutara de una vez. Efectivamente, que son presupuestos plurianuales. Lo que nos sorprende es que cuando llegan los presupuestos reales, nos encontramos en el apartado de inversiones reales que la cifra inicial, 385.000, ya se recorta, como apuntaba Josep, a 375.500, pero lo más preocupante es que ni el 25, 26, 27 contempla. Entonces, si 370.500 es la cantidad total que se va a invertir real, si a eso le descontamos la redacción del proyecto, que por cierto se adjudicó en diciembre del año pasado a una empresa. Quiero decir, esa empresa teóricamente ha redactado un proyecto para una obra de valor de 700 y pico mil euros. Y ahora nos encontramos que en realidad la obra, pues no sé, descontando IVAs... y todos los gastos generales y tal, pues seguramente sean 100.000 de obra real. Que com no siga patallar les males herbes i demés, poc més va donar això. Què anava a dir-vos? La petició que feu, com podríem trobar-la i com feu? Aprofiteu per fer una crida a la gent que m'ho puga estar escoltant sobre què se pot fer. La ciutadania pot fer alguna cosa en això? Bueno, va fer una petició en Change.org i a partir d'allí entrant podeu signar i recolzar-nos en lo que nosaltres pensem que, clar, que no té massa sentit això que ha fet la Generalitat avui en dia, deixar este monument pràcticament deixat de la mà de Déu, a part del retall que han donat, que és molt, molt fort, més de la meitat, pues és que, clar, per a 2025, 26 i 27, 0 euros. I, clar, això va significar que se va caure bona part de lo que està a punt ja de caure's. Clar. De control, Manolo, sí, no, demana pas. Dos cosetes. Una pregunta. Si han donat alguna explicació a aquesta retallada de pressupost, i una pregunta que volia fer. I l'altra, bueno, que m'estan apuntant per així, que existís, per aquí vull conèixer el tema de la cartuixa, que existís un projecte audiovisual i de 3D per a poder veure el que era i el que és, no? Que m'estan recomanant que... Sí, efectivament... Lo que tú has dicho, pues realmente, ¿qué es lo que había dicho? Manolo. No, a ver, yo diría, pero una banda recordar que la asociación tiene una página web que se diu bytheCris.org, ahí teniu una amplia información. Un Facebook, més bé un Facebook. Y un Facebook también, que es el Facebook, que es
Poseu By The Chris en Facebook, sí. facebook.com By The Chris. I ahí n'hi ha molta documentació. De fet, fa dos anys ja va ser la presentació de l'aniversari de l'associació o algo que se va presentar en l'audiovisual con realitat sí, augmentada. Sí, bueno, el 2018 extendida. O 2019. Sí, 2019, sí. Ja, com passa el temps. Sí, sí, bueno, claro. Sí, hi ha efectivament un recorregut virtual per lo que és el pati d'entrada i d'ací no res... Està disponible encara per veure, per exemple, mitjançant les xarxes de l'associació la, en YouTube si busques paseo virtual Cartuja Valde Cris te lleva a este paseo por lo que dice Josep que es el patio de entrada, podríamos la zona entre comillas pública a la que puede acceder las personas que no son de la orden. Sí, que a més és molt interessant perquè, clar, és realitat estesa també, dir que és com està en vols a nivell de dron, no sé com l'haureu fet, i també recreació de com podria quedar o com era abans. Sobre això apunta que el dia 23 de desembre d'este mes es presentarà públicament la maqueta que s'ha fet sobre Valdecris i, a més, una reconstrucció virtual que recorre pràcticament les majors dependències de la Cartuja, per dins i per fora, que serà... Dia 23, a on, Josep? 23 en l'Ajuntament d'Altura. L'Ajuntament d'Altura, sí. L'hora? L'hora crec que és a les 7 de la vesprada. Val, ho dic perquè això podem posar en agenda, el sí, proper programa... Crec que és dijous 23 de desembre, a les 7 de la vesprada en l'Ajuntament d'Altura. Molt bé, i bueno... Jo, si me permites, sí, també... Sí. Porque una de las funciones que o de los objetivos que nos marcamos cuando creamos la asociación fue intentar localizar, que ya no recuperar porque esto excede, el patrimonio mueble de la Cartuja. Entonces tenemos casi un mapa en el que vamos señalando los hallazgos desde Filadelfia, Nueva York, porque era una Cartuja con obras artísticas muy, muy potentes, Biblioteca Nacional de Francia, etcétera, etcétera. Señalar también que el día 21 en una casa de subastas de Valencia sale en subasta un cuadro de San Martín repartiendo de Juan Rivera. Sí, no, de Rivera, es, sí. No. Sí, sí. Francisco de Rivera, pues sí, Rivera. Juan Rivera, que es de una colección particular de Granada, que lo pone a la venta y que estaría bien. Lo mismo que hizo hace poco el Museo del Prado comprando una de las tablas del retablo de San Sebastián, pues que alguien se mojara en esto y consiguiéramos que ese patrimonio volviera a estar en manos públicas, que es lo que creo que tú... Bueno, pues mos quedem sense temps. Alguna crida final que pugueu fer? El change.org, se pot buscar la petició? Està oberta encara? Sí, sí. Però a mi, más que nada, la petición sería que quien no la conozca, que vaya a visitarla, y yo creo que le sorprenderá, a pesar del estado de ruinas, lo que queda en pie es suficientemente potente para que te impresione. Y decir también que después de 20 años de lucha hemos conseguido que el ayuntamiento, no la Generalitat ni la Diputación, el ayuntamiento destine parte del personal de la oficina de turismo a hacer visitar guías. Ah, molt bé, això és, perquè clar, Altura no és un ajuntament massa potent, no, és xicotet. Però de dimecres a diumenge com se fa la visita? Cridar a l'Ajuntament, a l'Infoturis, bueno, a l'oficina de turismo i te hacen una visita guiada. De dimecres a diumenge. Sí, sorprendrà i a més gratament. Molt bé, pues molt bé. Bueno, pues moltes gràcies a vosaltres per vindre i sobretot per la lluita que porteu ahí en defensa del patrimoni valencià, no? Vull dir, sí. Que... En això estem. Ja veurem el que passa. Pues esperem a veure si la Generalitat pot fer que reconsidere i que no se continue caiguent, perquè clar, no sols és recuperar, sinó el que digueu. Sí, és que el problema és que cada dia que passa una pluja o tal s'enderroca més, no? Sí, sí, efectivament, això és el problema. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.